El retaule de Sant Armengol comença la segona setmana d'interpretacions al claustre romànic de la Catedral de Santa Maria d'Urgell. En aquesta 48a edició de l'espectacle, que es podrà veure fins al proper 10 d'agost, s'hi ha incorporat una nova escena sobre la vida del sant. Aquest any fem una nova escena que representa una de les coses més importants que va fer el bisbe Armengol, que va ser la seva visita al Sant Pare a Roma, que li va ratificar els límits del bisbat i li va donar permís per fer la canònica, una altra cosa molt important. I aquesta és una cosa que s'ha fet de nou i està incorporada aquest any i de moment està tenint bastant èxit perquè a la gent li agrada bastant. Des de l'organització del retaule celebren la rebuda que ha tingut la incorporació d'aquest passatge i valoren positivament l'assistència d'enguany a l'espectacle. Sí, nosaltres a l'acabar sempre fem una enquesta i en general està agradant molt i la gent està molt contenta. I entre nosaltres i això, com que la gent no ho sabia, s'ha portat en secret, clar, fins al dia de l'ensaig, que llavors es va veure. Però s'ha demanat als actors que no diguessin res i a mesura que ha anat vinguent la gent, ho han anat veient i estan contents. I en general jo que faig el qüestionari de les enquestes, les codifico, la gent molt contenta. Per a la seva realització, actualment hi participen fins a una 70ena d'urgellencs i urgellenques. Nosaltres estem molt bé de salut perquè som més de 70 persones, entre equip tècnic, actors i actrius, i la veritat és que el públic està responent, com ho fem 9 vegades, hi ha dies de més públic i dies de menys, però estem molt contents amb l'assistència i la gent està donant unes notes molt positives. L'espectacle, que narra la vida del bisbe i patró de la ciutat a través d'una desena d'escenes, incorpora múltiples elements de música amb fragments de peces del barroc i de cant gregorià, així com efectes visuals amb llum i color.